Benvinguts una setmana més a l'Escrivint la Independència, el programa número 26. Ja són més de 8 mesos els que portem explicant i analitzant el procés independentista. I tal com estan les coses, celebrem poder continuar sent-hi, i més en aquest 2014. L'any del tricentenari, un any amb una càrrega simbòlica extraordinària. I des que a mitjans de desembre es va anunciar finalment l'acord dels partits catalans sobre la consulta, és també l'any on el dia 9 de novembre els catalans decidirem el nostre futur. I això es veu que ja ho sap també mig món, sobretot 45 líders de països europeus i del món als que el president Mas va enviar una carta. Bé, sembla que el president francès li va enviar un fax. Hi ha hagut una mica de polèmica perquè es veu que l'Artur no va tenir temps de traduir la carta a tots els idiomes. Ell té un gran domini del francès i sí que li va enviar a Hollande en la seva llengua, però a la resta els hi va redactar en anglès. I ho va fer ell personally. Vull dir que potser hagués estat bé que abans d'enviar-la se l'hagués mirat un corrector. L'Obama també n'està al cas. Resulta que el Rajoy es va entrevistar amb ell fa uns dies i li va dir que la independència de Catalunya no se producirà. A vegades, quan tens la necessitat d'anar explicant a tothom que una cosa no passarà, és que tens coll avall que no la podràs evitar. Rajoy li va demanar al president nord-americà que es pronunciés sobre la qüestió, però aquest no va voler. Ahir es va fer un pas més cap a la consulta amb una votació al Parlament que estudiarem al llarg del programa d'aquest vespre. Però abans de seguir escrivint la independència, em permetreu fer un petit parèntesi. Aquest 2014 també és l'any Vinyoli. Joan Vinyoli és el meu poeta preferit i abans de passar als continguts del programa d'avui, llegiré la poesia El guany del seu llibre Vent d'Aram. Vinyoli parlava sempre més del jo que no pas del col·lectiu, però el que té la bona poesia és que te la fas teva i que fins i tot, amb una mica de perversió, li pots trobar un significat adient. Diu així: mai no et rendeixis, gira't del costat on abans veies el panell que et feia creure en l'últim crit del gall dels boscos. Entra mar negra endins i baixa al fons. Quan pugis, coraller, i t'hagis tret el feixuc escafandre, t'hauràs guanyat una mar llisa i el vol del gavià. Que tinguem tots un bon 2014. Avui a l'Escrivint la Independència, Catalunya fa un pas més cap a la consulta. El Parlament aprova demanar al Congrés dels Diputats el traspàs de competències per celebrar la consulta. L'Assemblea Nacional Catalana posa en marxa de manera massiva el seu Pla B, signa un vot per la independència. Visitem Celrà, al Gironès, per parlar amb el seu alcalde, Gerard Fernández, del procés independentista. El periodista Pere Cardús visita el nostre plató i li fem el test del programa al filòsof i candidat d'Esquerra Republicana de Catalunya a les properes eleccions al Parlament Europeu, Josep Maria Terricabras. Ahir el Parlament va aprovar demanar la consulta a Madrid amb 87 vots a favor, els de Convergència i Unió, Esquerra Republicana, Iniciativa i 3 diputats socialistes que van trencar la disciplina de vot i 43 en contra, els de la resta del PSC, Partit Popular i Ciutadans. Els 3 diputats de la CUP es van abstenir. Escoltem alguns fragments de les intervencions d'ahir. Senyors del PP, tenen l'última oportunitat de resoldre aquesta tensió política democràticament. I no hi ha res que es pugui contraposar a això, a que un poble decideixi en un referèndum un marc polític, fins i tot si aquest marc polític es diu independència. No permetrà mai el trencament d'Espanya. I aquí tenim al cantó el Partit Socialista Obrer Espanyol. Ens agradaria que el Partit Socialista de Catalunya estigués defensant que tots junts som el poble d'Espanya. Si usted está tan convencido de esta propuesta, defiéndala en el Congreso de los Diputados. Defiéndala en el Congreso de los Diputados, como hizo el señor Ibarretxe. ¿Sabe usted qué le pasó? Que perdió una votación democrática. Eso es lo que le pasó al señor Ibarretxe. Y usted tiene miedo a la democracia. El rebuig a la consulta, a qualsevol possibilitat de diàleg, és una mostra més de la involució democràtica del Partit Popular. Però de la mateixa manera, el Partit Socialista Obrer Espanyol és el partit que continua sec. Vostès saben, tan bé com jo, que el que vostès plantegen avui en aquest Parlament fa més difícil la celebració de la consulta. La via del PSC en relació a la consulta és l'acord i la legalitat. Per què, doncs, avui el que aniran a fer és molt gruixut? Vostè li posa més fàcil al senyor Rajoy perquè ens digui que no. Això és el que vostè fa, traient el que van ser els 107 diputats que van sortir de les urnes. Aneu-hi i tanqueu aquest camí. Aquest camí que vau començar ara fa molts anys i que ens deixava relegats a una limitació política com a poble, a una subordinació a l'estat espanyol.
El president Artur Mas es mostrava satisfet i cofoi al sortir de l'hemicicle envoltat de tots els periodistes on també hi havia premsa estrangera. Mr. President, what do you think about what happened today here? You have a very brief reflection for the decision of the Catalan Parliament. As you can realize, there is a broad majority in favor of this process, this political process. And as a Democrat and as a Catalan, I'm very happy. Les mirades, però, van estar posades sobretot en els 3 diputats del PSC que van votar que sí i en les 3 abstencions de la CUP, que en cas d'haver votat afirmativament haguessin permès arribar als 90 diputats favorables a la proposició, les 2/3 parts del Parlament, aquesta xifra simbòlica. El portaveu de la CUP al Parlament, Quim Arrufat, va defensar l'abstenció argumentant que ells no estan per anar a demanar res a Madrid perquè sempre han defensat una ruptura del pacte constitucional amb el que mai han estat d'acord. Tot i així, deia metafòricament Quim Arrufat que els acompanyaran a l'andana i els esperaran que tornin amb la lliçó apresa ja definitivament. Alguns independentistes consideren que els cupaires haguessin pogut fer encara un gest més i votar a favor. De tota manera, també cal dir que si no es va arribar a les 2/3 parts no va ser pels diputats de la CUP, sinó pels socialistes. El Partit Socialista ha defensat ja des del mateix programa electoral una consulta legal i acordada, i és el que es votava ahir al Parlament. Ha estat, doncs, una setmana molt complicada pels socialistes. Ahir 3 dels seus diputats, Marina Geli, Núria Ventura i Joan Ignasi Elena, van trencar la disciplina de vot i van votar favorablement a la proposició. Escoltem les seves explicacions i la reacció del portaveu del partit, Maurici Lucena. El Partit dels Socialistes de Catalunya ens vam presentar a les eleccions defensant el dret a decidir, un dret a decidir que defensa el conjunt del PSC. Que nosaltres avui no trenquem la unitat del PSC. Nosaltres defensem el pluralisme del PSC. Se'ns planteja a votació una proposta, la del 150.2, que entenem, segons el nostre parer, que és una de les vies, és cert, però és una via legal i acordada. Sembla que això és incompatible amb seguir formant part del grup parlamentari socialista per raons òbvies, perquè ja heu contravingut el mandat immensament majoritari de la democràcia interna del Partit dels Socialistes de Catalunya. I ja està. I llavors dic, inclús espero que algun d'ells m'interrompi abans d'acabar la frase, em digui que abans que jo comenci em vol comunicar que entrega l'acta a diputat. De moment, els 3 diputats es neguen a entregar les actes de diputats, cosa que sí que va fer l'alcalde de Lleida, Àngel Ros, que negant-se a votar que no, va dimitir de diputat abans de la votació, assegurant-se la posició dins el partit per optar el 2015 a revalidar l'alcaldia de Lleida. Escoltem Navarro i Àngel Ros. Me ha comentado que esta tarde anunciará que deja el escaño. Ese es un gesto que le honra porque pone por encima de sus intereses personales el interés colectivo del partido y por lo tanto el alcalde de Lleida va a continuar siendo alcalde de Lleida por mucho tiempo. Es un excelente alcalde y evidentemente, como digo, pues si finalmente se confirma que anuncia esta tarde que deja el escaño, pues es un gesto que le honra. He comunicat al primer secretari del PSC i president del grup parlamentari socialista i a la mesa del Parlament la meva renúncia a l'escó de diputat al Parlament de Catalunya. He de dir que no ha estat una decisió fàcil, gens. Sentimentalment tampoc. Cal recordar que Navarro va dir a principi de la legislatura que els socialistes s'abstindrien en totes les votacions relatives a la consulta per no posar pals a les rodes. A part de Balmont, Navarro i Lucena, poca gent entén l'argumentari per justificar aquest canvi. Per tots aquests motius li anuncio ara i aquí que com que vostè ja té el pacte fet, el procés decidit i el camí escrit, el nostre partit no posarà pals a les rodes, cap ni un. El Partit dels Socialistes de Catalunya s'abstindrà en totes i cadascuna de les votacions que afectin aquest tema durant tota la legislatura i permetrem així que vostè i el seu soci tirin endavant el seu pacte. No ens oposarem, ens abstindrem. Ara li toca a vostè i al senyor Junqueras fer-ho possible, legal i acordat. Amb tot això, més d'un centenar de militants i simpatitzants del Partit dels Socialistes de Catalunya, entre ells 3 exconsellers, Joaquim Nadal, Montserrat Tura i Antoni Castells, han signat un manifest de suport als 3 diputats que van votar favorablement, titulat Crida Socialista pel referèndum.
L'enrocament de la posició del Partit Socialista els assegura una postura clara amb el risc de perdre molts actius, però, del partit de l'ala catalanista. La proposició del Parlament per poder celebrar la consulta es debatrà en principi al Congrés el mes de març. Sabem ja la resposta de Madrid. Haurem esgotat, però, una de les vies i podrem passar a pantalla. Per si fallessin totes aquestes vies, doncs l'Assemblea Nacional Catalana ja fa mesos que prepara el seu pla B. Es tracta de la campanya Signa un vot que va desplegar de forma massiva aquest cap de setmana passat amb més de 700 parades i 3.000 apoderats arreu de Catalunya. El document reclama als polítics que exhaureixin totes les vies per fer la consulta i, en cas que no es pugui fer, que es consideri cada instància com si fos un vot per declarar la independència. Aquest vídeo que vam fer és el que hem escollit com a vídeo de la xarxa d'aquesta setmana. El 2012 vam omplir Barcelona. El 2013 vam omplir Catalunya. I el 2014 omplirem les urnes. He signat una petició perquè ens deixin votar. Perquè volem votar. Però si no ens deixen, a la vegada ja he signat que vull la independència. Des de l'ANC estem recollint signatures per exercir el dret de petició. Un dret que permet expressar la voluntat dels catalans de ser un país lliure i independent. Així, legitimem els representants polítics per prendre decisions unilaterals, en cas que s'impedeixi la celebració d'una consulta. Volem votar i votarem. Si tens més de 16 anys, exerceix el teu dret de petició. L'11 de setembre ens vam agafar la mà per unir Catalunya de punta a punta en una sola veu. Ara et dono un altre cop de mà. Signa un vot per la independència. Jo he signat. Jo també. Jo també he signat. I jo. I jo. I jo. Signa un vot per la independència. Doncs ja sabeu, us podeu apuntar en aquesta iniciativa, en aquest pla B de l'Assemblea Nacional Catalana. I ara és el moment de recordar les vies de contacte amb el programa. Podeu comentar el que vulgueu sobre el programa i l'actualitat del procés independentista a Twitter. El nostre perfil és @escrivint i l'etiqueta o hashtag del programa és Coixinet escrivint la independència. També podeu dir la vostra al Facebook i al correu electrònic escrivintlaindependència@canalcatalà.cat. Entre tots els comentaris, cada setmana regalem una samarreta. En aquest cas, al llarg del procés independentista, cal no oblidar els països catalans. De Salses a Guardamar i de Fraga a Maó. Aquesta és la samarreta d'aquesta setmana, com sempre, gràcies a productesdelaterra.cat, la botiga de referència a la xarxa de marxandatge i productes dels països catalans, amb més de 10 anys de bagatge. Té més de 7.000 referències, samarretes, jerseis, jaquetes, complements com adhesius, pins, xapes, clauers i una amplíssima oferta de productes culturals, pel·lícules, música, llibres, jocs en català. Fins i tot hi podeu trobar entrades per festivals, concerts i esdeveniments culturals arreu dels països catalans. Allò que us costi trobar a les botigues físiques o grans magatzems ho podeu trobar a www.productesdelaterra.cat. Feu la comanda còmodament des de casa i en 24 hores us arribarà. I ara també podeu visitar la botiga de Productes de la Terra a Mataró, al carrer Sant Benet 58, i la nova botiga de Barcelona a la plaça de la Vila de Gràcia, oberta des de les 10 del matí fins les 9 del vespre. I nosaltres ara marxem a Celrà, on hem parlat amb el seu alcalde, Gerard Fernández, del procés independentista. El Consell Comarcal del Gironès està adherit a l'Associació de Municipis per la Independència, així com els seus 27 municipis. Jo crec que és important que hi hagi territoris que al 100% pertanyi a l'AMI, i especialment al Gironès, per què? Perquè aglutina el que seria Girona, que seria la capital provincial que en diuen. En canvi, Barcelona i Tarragona sí que són una mica més problemàtiques. Per tant, crec que està bé que hi hagi territoris que tirin endavant del carro i que facin que els altres vegin que la cosa sigui factible. Celrà va ser molt senzill, diguem. Els dos partits que formen coalició al govern són independentistes i, per tant, quan va sortir l'AMI, va ser quasi bé ipso facto apuntar-nos a l'AMI, perquè veiem que era una cosa interessant, que els ajuntaments tenien que fer colla i que aquesta era una bona oportunitat per tirar endavant. Nosaltres vam rebre la denúncia, evidentment no deixa de ser una sorpresa, perquè una moció sobiranista no deixa més de ser una manifestació ideològica, d'intencions ideològiques. Per tant,
no sé, cadascú pot pensar com consideri i vam trobar estrany que es presentés una moció per això. Però bé, el dia que vam tindre que anar a portar els papers a Girona, vam aprofitar i com també creiem que no deixava de ser com quasi una pallassada, això de que ens denunciessin, nosaltres vam tornar a la pallassada amb una altra pallassada que va consistir en anar-hi amb uns assistents que té marcada l'estelada i amb 2 catalans vestits amb barretina i espardenyes i vam anar allà a deixar els papers. Jo crec que és molt important la votació aquesta del 9 de novembre i que no perdem gaire temps arrel d'aquesta votació fer una actuació més. No podem dilatar 2 o 3 anys més perquè entre el cansament i la possible millora econòmica potser es desinflarà una mica la idea aquesta, no? Per tant, ja fa molts anys que som independentistes, ens hem trobat en una situació òptima i no la podem desaprofitar. Aquesta vegada no la podem desaprofitar perquè la propera trigarà unes quantes dècades més a arribar. L'alcalde de Celrà té pressa. El timing del procés és molt important. Jo aquest 2014 ja veig l'hora de manera correcta. Ara, gràcies al rellotge en català, és l'hora de recuperar plenament la nostra manera d'expressar-nos. Rellotges d'alta qualitat que parlen com nosaltres. Una edició limitada per Canal Català. Els tens disponibles en 2 versions, una de més clàssica i una altra més esportiva i moderna, tant per home com per dona. Amb aquest rellotge sempre veuràs l'hora de manera correcta. Deixaràs de dir que són les 2:30 per dir 2:45, o les 6:20 per dir 1:45 de 7. Aconsegueix el teu rellotge per 49,90 € i un descompte del 20% en la compra del segon rellotge. L'hora correcta, passa-la. I ara recuperem un fragment d'un programa de televisió relacionat amb el procés sobiranista. En aquest cas, unes paraules que va dir Duran i Lleida al programa Els Matins de TV3. Després les comentarem, entre d'altres coses, amb el periodista del diari VilaWeb, Pere Cardús, que ens acompanyarà al plató. Vostè defensa encara avui la tercera via? Sí, clar que sí. També la va defensar el president Mas. Quan el president Mas diu, escolti'm, si hi ha una resposta de Madrid fruit del diàleg i d'aquesta resposta en podem pactar una pregunta, és el que estic dient jo. No és l'hora de dir què votaré. Per què no és l'hora de dir? Perquè és l'hora de dir que vull votar. Doncs aquestes eren les paraules que deia Josep Antoni Duran i Lleida als Matins de TV3 i les comentarem tot seguit aquí al plató i d'altres coses amb el Pere Cardús, periodista de VilaWeb, i que estic molt content que visiti avui l'Escrivint la Independència. Moltes gràcies. T'he de confessar una cosa, que és que a vegades, mentre em preparo el programa, jo llegeixo el màxim d'articles que puc i de cròniques del màxim de diaris possibles, però la veritat és que per preparar el guió del programa moltes vegades utilitzo molt els teus articles. Realment m'hi sento molt identificat i, per tant, dic, doncs mira, em van molt bé. Esperem que no et perjudiqui gaire. No, crec que no. A més, ahir precisament em vas publicar un que parlava del Partit Socialista i de Pere Navarro i d'aquesta postura més clara ara del Partit Socialista, i també en vull parlar aquí en contraposició una mica també amb Unió, que Duran i Lleida encara no aclareix el sentit del seu vot i segueix esperant aquesta tercera via. Però comencem amb la votació d'ahir. Votació d'ahir, no vam arribar als 2/3, hi ha gent que diu que és pel PSC, que va ser incoherent perquè sempre ha defensat el dret a decidir i una consulta pactada il·legal, que és el que es votava ahir, i altra gent diu que la CUP hagués pogut fer el gest i si haguéssim votat que sí, haguéssim arribat en aquests 2/3. Tu com ho veus tot plegat? Una precisió prèvia. Els 2/3 dels vots totals que té la cambra, de 135, dels que van emetre el vot, que eren 133, sí que els vam aconseguir, perquè en van votar 43 en contra, amb 87 a favor, 87 és més del doble de 43, són 2/3. Potencialment haguessin estat 90, tenint en compte que la Rocío Martínez Sampere va votar que no contra dels seus principis, l'Àngel Ros no va votar que sí perquè no hi era, perquè havia renunciat, i per tant amb aquests 2 vots ja fèiem el fet. En qualsevol cas, la CUP va tenir un vot coherent amb el que sempre han dit. Se'ls demana sovint això, que facin gestos. Jo crec que els han de fer els gestos aquests d'incoherència o de traspassar una mica la frontera de la coherència programàtica. S'han de guardar per moments en què realment facin falta. Aquesta votació amb el 50% més 1 ja prosperava. Per tant,
jo crec que cadascú ha de fer les seves pròpies coherències. Qui no ha estat coherent han estat els socialistes, que en el programa sí que hi portaven la consulta pactada, dialogada i tot el que faci falta, i és el que es proposava ahir. Fins i tot el Pere Navarro també va dir al principi de la legislatura que ells s'abstindrien en totes les votacions relatives a la consulta per no posar pals a les rodes, no? Però bé, la qüestió és el tema de la CUP. És interessant perquè ells també ja van fer el gest també de l'acord aquell i van aparèixer amb el president Mas, amb el Junqueras, amb també Iniciativa, i per tant, i es veu que ells van dir que ells ja havien anunciat que en aquest cas s'abstindrien per facilitar que d'alguna manera, deia ahir Quim Arrufat, vosaltres aneu a Madrid, que us esperarem a l'andana i a veure si quan torneu us n'adoneu d'una vegada per totes que ho haurem de fer una mica trencant aquesta legalitat. Jo crec que cadascú té els seus arguments, tots són lícits i legítims. Anar a Madrid a fer aquesta proposta s'ha de fer, perquè de cara a la comunitat internacional és molt important l'esgotament de vies, és molt important que hi hagi un no d'un Parlament pel que caldrà fer, per aquesta via que proposa la CUP, que segurament al final no tindrem més remei que fer un procés de desobediència amb l'Estat. Abans cal haver demostrat de forma fefaent i, per tant, una votació en un Parlament a Madrid, en el Congrés, és important que hi sigui un no, no tan sols des de faristols de rodes de premsa, sinó un no que diguéssim d'una assemblea legislativa, d'una assemblea popular. I, per tant, aquest gest s'ha de fer, s'hi ha d'anar, se sap que diran que no, perquè ni el partit, el govern ni l'oposició estan per aquesta qüestió, però tampoc hi perdem res. D'aquí al 9 de novembre tenim temps per anar preparant totes les vies que facin falta. No deixo de banda el tema del PSC, que hi voldré entrar un altre cop, però ara que comentaves el tema del 9 de novembre, estem amb aquesta idea d'anar esgotant les vies. Imagino que mentre ens esperem a que hi hagi aquest debat en el Congrés dels Diputats sobre aquesta proposta, que em sembla que serà a finals de març, principis d'abril, tirarem endavant altres vies o anirem pensant en tirar endavant les altres 4 vies que queden, entre elles també aquesta llei de consultes que s'està fent al Parlament. Tu confies que podrem fer una consulta el 9 de novembre? Jo hi confio. Crec que els escenaris són imprevisibles sempre, i amb coses que no s'han fet mai encara ho són més. El full de ruta diu això, consulta el 9 de novembre i una sèrie de passes per arribar-hi. Els fulls de ruta, jo sempre he pensat que no estan escrits per complir-se, estan escrits més com un mapa de navegació. Com una guia. Com un saber què et pots trobar i, per tant, quines eines pots anar tenint, que no pas una cosa per complir fil per randa. No sabem en què ens trobarem, no sabem si la comunitat internacional, especialment l'europea, forçarà l'estat espanyol a la negociació. No ho sabem. Ara sembla que volen fer-nos creure que sortirem d'Europa, etc. Però tot això, a l'hora de la veritat, de fet, ja si ens situem 3 anys enrere, el que ha passat ara ningú s'ho esperava. Per tant, per què hem d'estar tan segurs del que pot o no pot passar els pròxims mesos? No ho sabem. En tot cas, com que la voluntat és aquesta, de fer la consulta, i la voluntat democràtica d'un poble és molt difícil d'aturar-la, a no ser que faci servir violència i altres coses que estan fora de lloc en els temps actuals. I que confies que, d'alguna manera, el poble català seguirà tossudament alçat, que deia la cançó aquella de Lluís Llach, fins que es pugui fer el 9 de novembre, almenys es lluitarà fins al final. I no només el poble, que és la confiança, jo crec que amb la confiança en el poble, després dels exemples que hem donat els últims anys, la té tothom, sinó també en els polítics. Jo ho he demanat sempre durant tot el 2013, que ha estat un any difícil pel procés, difícil, comparat amb anys enrere, no, és un any bo, però en tot cas un any en què hi ha hagut moltes desconfiances, que tothom deia que si el Mas es faria enrere, que si el Junqueras es quedava fora del govern per interessos propis. Jo he demanat confiança en tot moment. Tenim els millors líders per al moment actual, pel que volem fer. Tenim totes les formacions pro-sobiranistes, estan ben alineades, estan en disposició.
això difícilment ho atura, perquè el poble i els representants estan en el mateix carril. Comentaves també ara fa un moment el tema aquest d'Europa i el procés a nivell internacional. Han passat també un parell de coses, que és que el Rajoy va anar a reunir-se amb l'Obama i sense que s'ho esperés tampoc massa gent, perquè d'alguna manera des del Partit Popular i des del govern espanyol venen que això no surti d'aquí i que ha de ser és un procés intern d'alguna manera, i quan surten a fora estan tot el dia fent documents pels ministres d'Exteriors d'altres països, o se'n va a veure l'Obama i li diu que li parla sobre el procés, no? I es veu que s'ha filtrat, que això tampoc sé ben bé fins a quin punt és cert, que el Rajoy li va demanar que ell fes alguna declaració en contra d'alguna manera del procés, no? Aquesta és una de les coses que ha passat, i l'altra és l'Artur Mas, que va enviar una carta a 45 líders europeus. Com ho veus? Creus que s'està gestionant bé des d'aquí a Catalunya d'alguna manera internacionalitzar el procés? S'està fent bé? La diplomàcia institucional que es pot fer des d'un govern que no és d'un estat és la que és. Tu no vas pel món i et rep tothom. Has d'aconseguir que et rebi algú, s'ha de treballar molt això, i per tant no és com que tinc la bandera d'un estat, arribo aquí i m'han de fer recepció oficial, protocolàriament està establert, i el Rajoy, per tant, tothom li obre les portes, visita la Casa Blanca, li obre les portes, també caldria veure el que el fan esperar, tot el d'això, però en tot cas, i les dificultats que es troben, no ho sé, no ho sabem, això si és cert, si no està confirmat, que li demanés a l'Obama que fes algun gest contra la independència, però és lògic pensar que sí que ho devien fer, i en diplomàcia internacional silencis a vegades són molt més importants que no pas declaracions banals. Un silenci davant d'una pregunta vol dir amb un respecte escrupolós, per exemple, ara jo no soc qui per interpretar els silencis, però en aquest cas, als Estats Units, si alguna cosa va néixer amb una declaració d'independència contra una legalitat establerta. Per tant, el Rajoy se'n va a demanar coses i a dir que la independència és impossible i quan està envoltat d'estàtues de la llibertat. Per tant, ho té difícil. I l'altre tema aquest que dèiem també d'aquest enviament de cartes del president Mas, hi ha hagut un cert debat en què potser les hagués hagut d'enviar amb la llengua del primer ministre, en aquest cas, per exemple, a Alemanya, amb la Merkel, que l'hagués enviat en alemany, i després s'ha criticat una mica l'anglès que utilitzava. No sé tu què t'ha semblat aquestes cartes, si són importants, si no són importants. El de menys potser és si estaven prou acuradament redactades o no, o si eren amb la llengua que tocava. Jo no tinc gaire opinió sobre la qüestió. Jo crec que sí que em va sobtar veure que precisament la que em posaven de mostra dels que s'havien enviat era la que estava destinada a la Merkel i estava en anglès, quan de traductors d'alemany i de gent que sap parlar alemany fins i tot n'hi ha en el mateix govern, i per tant no hagués estat tan difícil. Tampoc sé el nivell d'això, el fet que ell ho fes molt personalment, el nivell de secretisme, diguem-ne així, o de confidencialitat amb què ho volien fer, perquè també és molt important que en la diplomàcia, aquestes accions diplomàtiques institucionals, que el receptor de l'acció se n'assabenti abans que els mitjans. El fet que nosaltres sabéssim que la carta s'havia enviat, ho sabéssim el dia 5 el 4 o 3, a principis de gener, i ho havia enviat abans de Nadal, és per això, perquè si els mitjans comencen... Això està molt mal vist en aquestes accions diplomàtiques, cosa que el govern espanyol precisament abans publica El Mundo que s'ha enviat un document de 200 pàgines abans que l'hagin rebut els destinataris. Cadascú... Però valores positivament que el president Mas hagi enviat aquestes cartes. Sí, tant, s'ha de fer. Són accions molt mesurades i que no es poden fer sistemàticament, però algú que vol ser un estat ha de començar a parlar amb els altres que ja ho són. Perfecte. Abans hem vist un fragment de l'entrevista amb el Duran i Lleida dels Matins, que comentava això de la tercera via i que ell encara no havia decidit el vot i que el que volia era votar, i també feia un petit apunt que s'haurien de millorar el tema aquest
l'exterior, la gestió de la política exterior. No sé si ja es postura ell com a ministre d'una Catalunya independent, com a ministre d'Exteriors, però entrem en el tema aquest de la indefinició. Aquí tenim Unió i Iniciativa, que no s'han posicionat encara clarament amb el sentit del vot, i en canvi els altres partits, i ara ja clarament el Partit Socialista, sí. Què et sembla? Comencem primer amb la postura del PSC, que a risc de perdre una sèrie de diputats i d'actius de l'ala catalanista ha decidit directament ja per no apostar a la consulta, encara que ells diuen que sí. El procés provoca això, que la indefinició amb què havien viscut alguns partits respecte a la qüestió nacional, respecte al concretar quin futur volien, un futur concret, determinat, definit per Catalunya, no la poden mantenir, aquesta indefinició. Arriba un dia que caldrà decidir, i els partits són les entitats que proposen, que s'ocupen de gestionar la cosa pública. I el futur del país és segurament la cosa més important que han de fer els polítics, que han de definir. Per tant, no es pot entendre que quan arriba el moment un partit, sigui el que sigui, no tingui una posició definida sobre què vol. No sobre el fet de què vol decidir o no, sinó de quin és el futur concret que vol pel país. Per tant, arriba aquest moment, si no volen perdre lideratge social, si no volen perdre visibilitat, si no poden perdre el mínim de credibilitat que ha de tenir un partit o un líder, han de fer la seva proposta, i aquí estan tots obligats, els que Convergència també havia viscut en la famosa puta i Ramoneta, i fa ja un parell o 3 d'anys ja en un congrés ja va dir que ells volien l'Estat, volien un Estat propi, encara seguien amb aquesta d'allò, però ara ja s'expressen sobre la independència sense manies. El mateix Josep Rull o d'altres membres de Convergència han dit directament que ells apostaran pel sí-sí. Exacte. Des d'Unió, en canvi... Convergència engega una campanya del sí-sí d'aquí 4 dies. Unió, hem de diferenciar, jo sempre crec que és positiu pel procés, diferenciar entre Duran i Lleida i el que és Unió en general. No diferenciar-ho, però com a mínim matisar, especificar que Unió en Consells Nacionals, en l'últim congrés, ha aprovat articles en les ponències polítiques en què diu clarament que Catalunya ha de ser un estat a Europa, un estat sobirà a Europa. A veure, les coses es poden dir, i això ho ha votat la militància amb un percentatge molt ampli. Llavors, la gestió del dia a dia i de les fidelitats internes d'Unió vehiculades a través del Duran i Lleida són una altra cosa, i té la pròpia agenda, i també veurem què passa els pròxims mesos. Unió i Iniciativa, que són encara els partits que encara no estan transitant en una certa indefinició, s'hauran d'acabar definint. D'alguna manera, ho han dit, jo crec, que els dos partits que estan esperant aquesta oferta de Madrid, que no sé, que ja es poden esperar asseguts perquè dubtem molt que pugui arribar, però estan com esperant, i si veuen que finalment no existís cap tipus d'oferta mínimament atractiva per trobar aquest encaix de Catalunya dins de l'estat espanyol, llavors sí que pot ser que hi apostin definitivament cap al sí-sí. El mateix Joan Herrera em sembla que ho insinuava una mica també. Sí, ho han dit. El meu pronòstic és aquest, com que no hi haurà proposta, i si hi ha una proposta serà una enganyifa tan clara que ningú se la podrà prendre seriosament. Són partits que estan destinats al sí-sí, a la independència. El problema és que quan responen que estan esperant la resposta, els hem de fer una altra pregunta, els que són periodistes, els hem de dir, d'acord, espereu la resposta, espereu que hi hagi una proposta, i si no, d'allò, però ens heu de dir quants nos necessiteu de Madrid per prendre la decisió. Perquè de nos... Un límit temporal, potser també. Temporal o de quantitat, cadascú que hi posi el què d'allò, però que ens diguin si ara en el Congrés, quan anem a votar això, diuen que no, ja decidireu o encara també esperarem que passi l'estiu. Un polític té l'obligació de respondre i de pronunciar-se. Entre tots els paguem el sou, entre tots els hem escollit, i la seva responsabilitat és aquesta.
Després, el Partit Socialista, en aquest cas, sí que s'ha definit i, per tant, possiblement pot ser positiu, inclús pel procés, potser. Potser alguns haguessin preferit que es decantés per una altra opció, però Pere Navarro, Balmont, Lucena, la direcció del PSC, més àrea metropolitana, ha decidit claríssimament que no donaran suport en els altres partits catalans que estan ara amb el tema aquest de la consulta i estan perdent gent, diguéssim, sembla que força gent estan perdent, sobretot de potser altres zones de Catalunya, el territori, que es diu. El PSC era el partit, és el partit que era el potencial sí-no. Si el PSC s'hagués pres en sèrio o realment hagués apostat per un referèndum, no allò haver-ho posat al programa i després desdir-se'n l'endemà, sinó si realment es creien això del dret de decidir, i no el permís de decidir, que és el que realment volen, que de Madrid se'ns doni permís. No, si volem el dret de decidir, tant si ens donen permís com si no, si apostàvem per això era el partit que havia de fer una campanya pel sí, no. Són federalistes, o almenys la paraula federalista l'han posat ben gros darrerament. Per tant, eren els que ocupaven aquest espai. Potser Iniciativa, potser Unió també, depenia més d'aquesta contraoferta de Madrid. Però s'haguessin pogut afegir en la pregunta, haguessin pogut dir que era una pregunta inclusiva i que ells s'hi podien... Era una pregunta que precisament, si alguna cosa recollia o si alguna cosa... Qui ha empès el procés han estat els independentistes. Això que ningú en tingui cap dubte, s'ha demostrat els últims 11 de setembre, qui ha posat sobre la taula la necessitat de decidir ha estat l'independentisme. L'independentisme hagués preguntat independència sí o no. Això tothom ho tenia claríssim, no hi havia cap dubte. S'ha fet un gest d'una generositat extrema en posar sobre la taula, sobre la pregunta, una qüestió, una opció que ningú l'ha cridat en el carrer, que quan es fan enquestes ningú en parla. Doncs els que han estat els receptors d'aquesta generositat, el mínim que podien fer era ser-hi. Però realment, és el que hem dit, els socialistes, o el PSC, concretament el PSC de Pere Navarro, Iceta, amb Lucena i Balmont, és un PSC que no vol res d'això, que no vol ni federalismes ni res, volien seguir anar fent, volien ser la delegació del PSOE a Catalunya. Sí, diuen això, que sempre es diu entre escollir Catalunya o escollir el PSOE, han escollit el PSOE, i això ho han fet, i això és bo pel procés. És bo per dues coses, perquè primer, aquest risc per la independència que era el sí-no s'està diluint, perquè no hi ha ningú que l'estigui ocupant d'una forma central. Acabarà sent una pregunta binària, no? Exacte, almenys la resposta serà binària, això clarament. I segon, que aquesta gent aquí estan expulsant del PSC, perquè no té altra paraula, estan expulsant gent, els conviden a marxar, ho faran amb tanta diplomàcia com vulguin, però estan expulsant gent, aquesta gent tampoc ocuparan el sí-no. Són gent que, com que no hi haurà contraoferta de Madrid, com que se'ls haurà expulsat d'un espai que era el seu, tot apunta que seran gent que acabaran demanant el sí-sí. Perfecte, estem acabant l'entrevista, però et volia comentar dos últims temes de resposta una mica curta, que si no ens tallaran, que és el tema d'Esquerra Republicana, si hauria d'haver entrat al govern o si hauria d'entrar ara, ja que ja s'ha clarificat que hi haurà data, hi ha pregunta. Com ho veus? És important que Esquerra entri al govern? Jo crec que serà important, que hi haurà un moment, deia que tot és imprevisible, però hi haurà un moment que la cosa serà d'una duresa extrema. Jo crec que és intel·ligent, en tot cas, que s'hagin guardat aquesta acció de crear un govern d'unitat o un govern de centralitat, de coalició, per un moment concret, per quan hi hagi o una resposta molt bèstia de Madrid o algun desafiament concret que calgui respondre. Haver-ho fet ara era cremar un cartutxo, un cop d'efecte, que més endavant no el tindríem. I l'altra cosa és les eleccions europees, que són el mes de maig, això vol dir de seguida, ens ho trobarem a sobre d'aquí molt pocs mesos. Cal una candidatura unitària, independentista o dret a decidir, diguéssim? Serà possible això? Iniciativa, Esquerra, Convergència, Unió? Jo crec que cal que es faci sempre i quan els que hi van ho vulguin. Si Iniciativa no hi vol ser, que no hi sigui. Si Unió li costa alguna cosa, que no hi sigui. És a dir, amb això jo crec que cadascú ha de ser allò de demanar la coherència de tothom, però que sàpiguen que una candidatura
que sigui la via catalana a Madrid, que agafi l'esperit d'aquella mobilització... Ai, a Madrid, perdó, a Brussel·les. Que agafi aquella mobilització i la porti a Brussel·les, no tindrà els vots estrictes dels partits que hi donguin suport, dels electors d'aquests partits, sinó que tindrà un suport molt més majoritari i la podran votar els nostres connacionals de les illes, del País Valencià, i per tant jo crec que, exacte, jo crec que s'ho han de pensar bé perquè em temo que tindrà un efecte extraordinari. Perfecte, doncs Pere, moltíssimes gràcies per visitar el programa. Moltes gràcies a tu. Nosaltres continuem i ara que parlàvem del tema de les europees, doncs passem al test del programa que l'ha fet el catedràtic de Filosofia de la Universitat de Girona i candidat d'Esquerra Republicana a les properes eleccions europees, Josep Maria Terricabras. No us el perdeu. Sí. Jo la veritat és que havia pensat només en la segona part, però em sembla que amb la primera part ajuda que més gent s'hi senti implicada, sí. No, estic pràcticament segur que no, perquè ell no vol dialogar sobre determinades coses, per tant això no es desencallarà. Formalment sí, en algunes coses poc. Per exemple, un país democràtic no tanca diaris com s'han tancat a Espanya, no té una aplicació tan brutal de l'esforç que s'està fent per acabar amb el conflicte basc, no aprofita les majories absolutes com el PP ara, per tant, té expressions poc democràtiques. No en tinc ni idea, a vegades estic més desanimat i a vegades més animat, com que em sembla que no l'aturarà i que certament no pot usar mitjans violents, hi haurà un moment que s'haurà d'aturar. Jo soc dels que penso que sí, que n'hi haurà, perquè no m'imagino com es pot fer per evitar-ho. Em sembla que a mesura que passi el temps es veurà que la primera part de la pregunta sí i la segona part no voldria dir gaire res, perquè voler un estat és, de fet, voler un estat independent, però més aviat s'anarà potenciant el sí i pot obtenir un bon resultat, per exemple, d'un 60% o més. Són una solució, no pas una mala solució, una bona solució, sí, jo penso que sí. Sense retorn, sense sortida no, la sortida em sembla clara, és la que vol, i així s'hauria de poder demostrar en unes eleccions la majoria del poble de Catalunya. Per tant, no té retorn, no té mirar enrere, tirar enrere, però sí que té sortida, i tant que sí, la independència. No, es vol fer veure, diríem, però és obvi que no hi és, i per tant el federalisme és impossible si no hi ha ningú amb qui federar-se. Però a més hi ha una altra cosa encara. La independència, finalment no decidirem entre independència o autonomisme, sinó entre independència o destrucció. Per què? Perquè si es perdés la independència, si es digués no, seríem aniquilats com a poble. D'això n'estic absolutament segur. Seríem uns perdedors si el País Valencià se l'està matxacant i s'està matxacant les Illes Balears sense que siguin perdedors. Imagineu-vos a nosaltres què ens farien. Sí, és extraordinàriament important i per això va ser tan bo l'acord dels 4, o diguem 5 partits, si s'agafa Unió per separat, del 12 de desembre sobre la data i la consulta. Sí, és molt important. No cal, es podria donar, però no cal. A mi em sembla que el que no convé és justament crear divisió entre aquells 4 o 5 grups que ja han aconseguit la unitat. I, per tant, tot és obert, hi ha moltes possibilitats, però la d'anar cadascú pel seu compte tampoc seria dolenta, perquè almenys no crearia divisió entre aquells que ja han aconseguit la unitat. A mi em sembla que un paper positiu, el fet que fins ara hagin callat els principals líders europeus és d'una gran importància, perquè vol dir que esperen que parlem nosaltres. Els únics que han dit alguna cosa són comissaris europeus o el president de la Comissió Europea, que no hi tenen res a dir sobre la independència de Catalunya i que, a més, és una comissió que està a punt de plegar. Els altres esperen que nosaltres parlem. Si parlem bé, és a dir, amb un 60% o més folgat
de respostes positives, estic segur que donaran una resposta bona i positiva. Entre altres coses perquè la Unió Europea és pragmàtica i és impensable que a Ucraïna li diguin vine i a Catalunya li diguin vés-te'n. Són importants. El que és clau és el 9 de novembre o el que pugui passar després, però efectivament són importants, bàsicament perquè Europa vegi l'interès que tenim els catalans en Europa, no només en els nostres afers, sinó en els afers europeus, i per l'apreci i la voluntat que tenim de tenir una Europa forta, que entenguin que nosaltres hi faríem un bon paper com a estat europeu. Aquesta és la cosa realment important i una de les coses que s'hauria d'aconseguir és millorar el 37,5% de participació que hi va haver l'any 9, que és una participació baixíssima. Jo confio que sí. Jo penso que la societat civil és la que ha dirigit el procés d'emancipació de Catalunya i els grups polítics s'hi han afegit, cosa molt bona. Em sembla que aquesta societat civil és la que ha d'estar vigilant perquè el procés es compleixi i perquè la voluntat del poble es compleixi, que això és justament la democràcia. El poder el té el poble. Doncs sí, la tinc penjada al balcó, que passa que el vent me la reblinca sovint, i a més estic en un balcó una mica alt, de manera que des del carrer prou feines es deu veure, perquè la gent no aixeca tant el cap com per veure-la. I la meva dona sempre em diu que si dura gaire temps l'haurem de canviar perquè s'està envellint. Aquestes eren les respostes de Josep Maria Terricabras i nosaltres encarem ja la recta final del programa amb la recomanació d'un llibre relacionat amb el procés sobiranista. En aquest cas es tracta d'un llibre per conèixer encara millor el candidat d'Esquerra Republicana a les europees. Pensar, dialogar i fer en una Catalunya millor. Teresa Pous, llicenciada en Filosofia, conversa amb Josep Maria Terricabras, un llibre de pensament i diàleg sempre amb el futur de Catalunya present. I acabem el programa d'avui parlant de vins de casa nostra, fets aquí. Cellers Roset té les vinyes al cor de la Conca de Barberà i anys d'experiència. Us recomano dos vins magnífics, el Rogent i el Brescat. Aquest últim, el Brescat, és un negre criança premiat en diferents concursos, fet amb les varietats Cabernet Sauvignon, Merlot i Syrah. Ha estat 12 mesos amb botes noves de roure francès i americà. Té un aroma complexa en boca i, a més, és carnós, elegant i ben equilibrat. L'altre vi, el Rogent, és un negre jove fet amb les varietats de Cabernet Sauvignon i Merlot, recentment guardonat amb el Premi Binari de Bronze al millor negre jove. Entreu a la web cellersroset.cat i així coneixereu millor aquests vins catalans excepcionals. A més, els que us inscrigueu a la web participareu en el sorteig d'un premi de 3 ampolles i els que compreu una caixa de vi entrareu en el sorteig de 6 ampolles. També hi podeu contactar a través d'aquest correu electrònic info@cellersroset.cat. És important tenir en compte la gent que està compromesa amb el procés sobiranista. Nosaltres ens acomiadem. Ens trobarem sempre els divendres i dissabtes a 7:45 del vespre escrivint la independència a Canal Català. Thank you.